nosaltres, com per així totes les cases la majoria tenen, doncs no li havien donat importància, perquè clar, ho has viscut de sempre. És una cosa que quan vius en ella no te n'adones realment, però una vegada que ho coneixes tot és per a sentir-te molt orgullós de formar part també de la història de lo que és la societat valenciana. I mira, justet que tenim així els mosaicos de noia i el palauet ahí al costat i ha sigut una coincidència total que el València Bàsquet fera lo de les camisetes. És una passada, també. Ma mare ja contava en el seu temps la faena que feren en el mosaic, els que estigueren, i que a tota la gent que venia, clar, els agradava molt. Anem cap a dins i ho veiem. Sí, clar. No senyes? Quan te vas fer majoreta, ja vas veient que això pues, és una cosa pues, que és un orgull tindre-ho en ta casa, i més en unes cases al mig de l'horta, que pareix que no tinguen, que la gent crega o no sé, que no tenen el valor que puga tindre una casa al mig del poble. Orgullós de sentir-me part d'esta història valenciana i que una entitat com València Bàsquet aposta per donar-li difusió a aquest patrimoni que tenim els valencians i que moltes vegades no ens adonem i ho tenim al costat de casa. No, l'originalitat, a més dels colors i de tot, dels dibuixos, és que cada estància és diferent. Digueren, anem a canviar-hi. És que n'hi ha molt, està molt xulo. Rafa Martínez per a mi és el meu ídol i resulta curiós perquè, òbviament, així tinc el meu altre ídol, que també se diu Rafa Martínez, que quan vaig vindre la camiseta me va dir t'has ficat el meu nom en la camiseta? Poder vindre sempre que poguérem a aquest entorn i poder viure com s'ha sacrificat ell per a poder mantindre-ho, com ha treballat l'horta, per a mi és un orgull. Moltíssimes gràcies per tot el que ens has donat i què més te puc dir, que t'ho vull molt. Gràcies, és que moltes gràcies. Rafa, un regalo para usted. No es tan bonito como el de esa casa, pero está bien. Bonico de veres. El patrimonio valencià y la cerámica de Noia, Molt bonico, sí que és una veritat, però molt. portarlo per España y per Europa. A més, Rafa Martínez, com si fuera el nostre capità de tota la vida. Rafael Martínez Navarro. I si algun dia volen vindre, prendre el solet, doncs no estic. Esa invitació, si la agarre. Días como hoy nos unen un poco más como una gran familia. En estos tiempos, seguir cuidando nuestras raíces y contar historias como las de Rafa, Mercedes y Matías es cada vez más importante. It took all the strength I had not to fall apart. Kept trying hard to mend the pieces of my broken